És la concentració que s'ha fet avui a hora baixa per Malen Ortiz. Avui es compleixen 3 anys de la seva desaparició. La jove de 15 anys anava caminant cap a casa del seu al·lot i des del 2 de desembre de 2013 no es tenen notícies d'ella. La investigació està sota secret de sumari i la família lamenta no tenir-ne més detalls. Bon vespre, i avui també es notícia la compareixença davant el Parlament d'Abel Matutes. L'empresari i exministre ha estat citat per la Comissió d'Investigació sobre les autopistes d'Eivissa. Tot i l'expectació generada per la seva presència al Parlament, els grups que donen suport al govern han sortit decebuts de la compareixença. Matutes assegura que ni ell ni les seves empreses es van beneficiar de la posada en marxa del projecte. Ha insistit que no hi hagué pacte per aprofitar les terres de la construcció per a un projecte de camp de golf. Bon dia. I avui els governs de les Illes Balears i les Canàries han escenificat el seu front comú per tenir més pes polític davant l'administració de l'Estat. Balears i Canàries s'alien per tenir més veu en Hisenda, Transport i Turisme, a l'Estat i a la Unió Europea. També han reclamat tenir part en la gestió dels aeroports. Mentrestant, el Ministeri de Foment ha desmentit que es vulgui retallar el descompte de resident per a grups previst per al 1 de gener. Mor un home de 62 anys en un accident de trànsit a la carretera de Felanitx a Manacor. La víctima anava de copilot en el vehicle que ha sortit de la via i ha bolcat. La conductora ha ingressat a un centre hospitalari amb pronòstic reservat. Ara la Guàrdia Civil investiga les causes del tràgic succés. El Consell de Menorca gestionarà quasi 85 milions d'euros per a l'any que ve. Els projectes de benestar social i la partida del personal absorbeixen gran part dels pressupostos, que són els més elevats dels darrers 5 anys, i preveuen una reducció del deute en 5 milions d'euros. Membres de l'obra social de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Menorca s'han tancat a la seu del Consell de Menorca, a Maó, per exigir que un habitatge social que va entregar l'IBAVI a una família a principis d'aquesta setmana tingui subministrament d'aigua i electricitat. Els membres no abandonaran el Consell fins que se solucioni el problema. En uns minuts hi anirem en directe.